Vet aquí que hi ha un altre univers on tu i jo, els mateixos que som ara, tenim una aventura llarga, densa, en expansió. Mentre avui ens truquem per dir-nos com va tot, en l'altre univers ens diem: amor, per mi ho ets tot. A vegades, però, els universos paral·lels els surten fugaços ponts imperceptibles que permeten la fuita de paraules. I és per això que hi ha dies que ens truquem i, de sobte, desconcertats, veiem com surt dels nostres llavis la frase equivocada.